convidats, músics, alumnes, professors, tots molt benvinguts a aquesta 21a trobada de corals de secundària de Barcelona, perquè si ja fa 21 anys, de fet abans que vosaltres no esquessis, ja n'hi havia que cantaven. I ho fem perquè ens agrada cantar plegats. I aquest any és un any, ja us ho explicaran, és un any de rècords, és un any en el qual la trobada de corals hi ha més de 5.700 alumnes. Institut Badalona 7, de Badalona, un sou! Ara, ara, sí m'agrada! A veure, m'agradaré de l'exposició! La Pineda! Ja dalt, no va quedar la Pineda! Thank you.
que hem sentit més fins ara és la paraula gràcies. Gràcies és la que hem repetit des del presentador a tots els que hem intervingut. Gràcies, gràcies als professors, als conservatoris, als alumnes dels conservatoris, a vosaltres alumnes, a qui ha organitzat any rere any, benvolgut Constantí, Tomeu, tota la comissió organitzadora, tot l'esforç que des dels diferents punts, des dels diferents serveis territorials hi posen, perquè aquesta trobada sigui arreu de Catalunya i sigui manifestació de joventut, de vida, d'alegria i de somni d'un futur millor. Per tant, això és el que avui vosaltres, venint aquí avui, hem pogut gaudir. I també una especial felicitació per aquest enllaçament entre els drets dels infants i la cantada d'avui.